El dia de Sant Joan, tot i les revetlles de la nit anterior, la ciutat no ha baixat el llistó i la festa major va continuar amb molta activitat. En destaquem, per exemple, la primera trobada castellera que es va fer a la plaça de l'Ermita, on es van aplegar els castellers d'Esplugues, Cornellà i Sant Cugat per aixecar diferents torres humanes amb la col·laboració de la gent, que van poder participar activament, tot fent pinya. No me abandones nunca al anochecer. Un altre clàssic de tota festa major són les havaneres, sempre complementades amb un got de bon rom cremat. El grup Cavall Bernat va ser l'encarregat de posar la música i les cançons marineres tan típiques d'aquest estil a la plaça del Mercat. Un dels actes més concorreguts de diumenge 24 de juny va ser la festa dels súpers, al Parc de la Fontsanta. Els nens i nenes de Sant Joan d'Espí van poder veure l'espectacle musical Superaventura, a càrrec del grup Super 3, que van interpretar en directe cançons que són molt i molt conegudes per la canalla gràcies al programa de TV3 Club Super 3. Els infants també van tenir a tocar un dels personatges més populars del programa, en Pau, que va escenificar el conte El poble que estalviava aigua. I en caure la nit, el cel santjoanenc es va omplir de llums amb el castell de focs artificials, senyal inequívoca que la festa arriba a la fi, tot i que la ciutat ja té preparades moltes més activitats per seguir gaudint de l'estiu sense sortir de Sant Joan d'Espí.